Paraes, sense vosaltres la fira no seria possible. També a Salva Beiber, que ell és el que ens està espitjant. Moltes gràcies. Del tros al plat, que és promocionar el territori en base a un producte que se fa en la terra. Una vesprada d'estiu en la que podem disfrutar d'aquest entorn meravellós que tenim ací a Barx i de la seva gent, que és el valor més gran que hi ha. Posar en valor les coses que fem nosaltres no és ningú esforç, seria un esforç si no cregués en això. Toni és una persona que ha sigut fonamental en els últims 7 anys de desenvolupament dels nostres restaurants. Te recordes aquell dia que vaig demanar una carxofa cine menuda, no? Són unes carxofetes que són xicotetes i quan més xicoteta és la cosa perquè tinga més essència. El secret de l'ensaladilla jo crec que no té misteri. Per mi el secret és fer la querella i la Carlota en pell sempre, no pelar-la fins que es gele, perquè no es deshidrate, i a mi m'agrada ratllada, que porte prou Carlota i prou querella. Després, que la tonyineta siga el més roïn possible. Ojo, això és important, ¿vale? No compreu tonyina blanca, deixa, perquè no té tant de sabor com l'amiga de tonyina. Veu la textura que té? Això són soles olives rellenes i oli, un poc d'oli, ¿vale? Gràcies. I crec que n'hi ha que moure un poquet el poble, n'hi ha que reactivar-lo, crec que té un filo turístic important, crec que a nivell de paratge és impressionant, el que passa és que ens passa lo de sempre, vivim així i no ho veiem, però quan ve de fora ho veus en metres uns. La divulgació del poble per mi també és una prioritat i simplement tenim que ser bons anfitrions per la gent que vinga de fora a conèixer el que tenim així, perquè jo pense que la vida de Barx continua sent un poble més turístic, més obert a la gent, perquè tenim condicions per a fer-ho, però tenim que ser conscients de que ho necessita també el poble. Així que Miquel, gràcies, Diputació, moltes gràcies per comptar en el poble de Barx. Així que gràcies a tots. Les teues mans m'acaronaven. I tornaré de nit a vora mar. Busca'm-me a mi, no trobe res. On estaràs? Podria despertar. No tornaràs mai més. I tornaré de nit a vora.